Vivim en una època de canvis accelerats i transformacions profundes que afecten els nostres comportaments, valors i relacions. Però què està passant realment a la societat? Quins factors expliquen aquests canvis i quines són les seves conseqüències socials? Per donar resposta a aquestes preguntes parlarem avui amb l'Associació Economia del Bé Comú i amb experts de diversos àmbits. Ho fem amb l'objectiu d'obrir un espai de reflexió i de debat per repensar l'economia i jugar-la i entendre-la deixant enrere la competició feroç i els beneficis a qualsevol preu. Aquest primer podcast d'Economia en Joc és una oportunitat per entendre els reptes actuals i promoure un futur basat en valors que fomentin el bé comú. Ens endinsem en el tema d'avui, l'economia del bé comú. Tenim a l'estudi 4 convidats i convidades d'excepció que ens guiaran en aquest joc. Us els presento ara mateix. Comencem per la Montse Junyent. Ella és llicenciada en Administració i Direcció d'Empreses i MBA per ESADE, professional del màrqueting i gestió de projectes amb més de 20 anys d'experiència en empreses d'àmbit multinacional. És consultora de l'economia del bé comú. Benvinguda, Montse. Hola, moltes gràcies. Tenim uns quants llibres escrits. Digue'm en un. Per exemple, Això no canviarà sol, que és un al·legat per canviar l'economia. I un altre, que us el dic jo, Vull ser economista. Sí. Així que venim a passar-nos-ho bé també i explicar-nos i aprendre molt de la Montse Junyent. També tenim José Carlos Ramos, enginyer de telecomunicacions, ex-MBA, màster en supply chain i doctor en organització d'empreses. Actualment està vinculat a la Universitat Oberta de Catalunya com a professor i investigador en l'àrea d'economia i empresa. Benvingut. Bones tardes. José Carlos. Gràcies. També venim amb la intenció d'explicar i molt extensament de què estem parlant quan parlem de l'economia del bé comú. Sí? I tant, i tant. Ens acompanya també Ferran Puig, enginyer superior de telecomunicacions, director de revistes tècniques i professionals. Benvingut, Ferran. Bona tarda. Com estan els ànims? Prou bé, de moment. Amb ganes ja de discutir. Sí, sí. I també Lluís Casado. Ell és llicenciat en Ciències Econòmiques i en Psicologia, certificat com a psicòleg clínic, psicoterapeuta, coach i formador. Déu-n'hi-do, Lluís? Déu-n'hi-do. Són cosetes que ens aportaran moltíssim al llarg d'aquest podcast. Espero. Abans d'entrar en matèria, escoltem, si us sembla, el que pensa la gent del carrer quan els hem preguntat què és això de l'economia del bé comú. Doncs no tinc ni idea. No És la primera vegada que ho escolto. El nom diu una economia que serveixi per tots. Però entenc que també, a part de que serveixi per tot, que sigui per tothom igual. No ho sé. Que realment les empreses no han de tindre tants milions de beneficis, sinó que han de repartir-los una miqueta. Vull dir que realment no te'ls emportaràs a la tomba mai més. Vull dir que em sembla correcte que la gent reparteixi els diners en beneficis socials, en infraestructures, en escoles, en el que sigui, perquè són molts milions els que guanyen. Són molts milions els que guanyen. No sé si això ja ens dona un punt de sortida en aquesta primera pregunta que et volia traslladar, Montse, de què estem parlant. Fes-nos una pinzellada ràpida per a aquells que no sàpiguen del que estem parlant, del que és exactament l'economia del bé comú i quin és el seu origen amb la figura de Christian Felber, sisplau. Doncs sí, fixa't que amb el que hem sentit del que deia la gent sobre l'economia del bé comú, sembla que és fàcil definir o saber què és economia, és fàcil saber què és bé comú, però quan ho posem junt, aquí tots ens entrebanquem i no sabem ben bé com definir-ho, no? Va ser, Christian Felber, que l'any 2010 va publicar un llibre que és l'economia del bé comú, on hi va volcar les seves reflexions sobre com hauria de ser una economia més centrada en les persones i que tingués en compte els límits ecològics del planeta. Però a partir d'aquí s'ha format un moviment i en aquests 15 anys ha sigut el moviment el que ha anat donant forma també a aquest nou model econòmic, no? No sé si pots explicar-nos alguna coseta més, José Carlos, sobre com encaixa aquest model en un món real, no? Amb aquests gegants corporatius i amb una economia global tan accelerada com la que tenim actualment. Bueno, jo crec que encaixa molt, no? Primer, felicitar-te per aquest programa, perquè penso que realment l'economia no és una cosa exclusiva d'economistes, sinó que tothom fem economia. I en aquest sentit, complementant una mica el que deia la Montse, tampoc m'estranya que la gent no sàpiga què és l'economia del bé comú, perquè al final tot allò que vagi cap al bé comú i que estigui en la nostra societat ja és part de l'economia del bé comú, és a dir, no cal posar una etiqueta. Allò que està pensat de forma sostenible, que respecta a les persones, que respecta el medi ambient i que no només busca el benefici. És a dir, és això que les teories econòmiques parlen de la triple sostenibilitat, no? Econòmica, ambiental i social.
No sé si això és viable, Lluís, o ho veus com un somni bonic per algú que ens estigui escoltant dient, escolta'm, aquesta gent han begut una mica massa avui. Explica'ns quina és la visió com a economista i psicòleg, no? Explica'ns, com ho veus? A veure, és una mica utòpic avui per avui? Sí. És necessari? També. És urgent? Sí. Deixa'm que comenti un parell de coses. De fet, l'economia històricament sempre, teòricament, ha buscat el bé comú. A mi a la facultat em deien que l'economia era la ciència que intentava l'assignació òptima de recursos escassos. Bueno, se suposa que aquí hi ha un punt de cerca del bé comú. No? Després les coses s'han anat complicant. No? Però jo crec que el que s'està dient l'economia del bé comú és, escolta, per què no parem un moment, reflexionem cap a on ens porta el model actual i veiem què hem de canviar? Perquè l'economia del bé comú no és una economia revolucionària, no qüestiona el model de mercat. El que ens diu és, com qualsevol model, té efectes secundaris que cal tenir en compte i anem a veure què podem fer. Clar, no sé si en Ferran estaria d'acord amb això, de que no qüestiona el model actual, perquè, esclar, aquí hi haurà gent que s'estarà espantant, no?, d'aquestes grans corporacions que ara vinguem a parlar-los de l'economia del bé comú, en proa de què? A veure, jo penso que el que fa l'economia del bé comú, d'alguna manera, és legitimar el model actual, fent creure una cosa que és molt difícil de mantenir dintre del propi model. És a dir, mirar de jugar amb unes regles diferents a les regles que estan establertes per al conjunt del model ha de ser molt difícil i és extraordinàriament celebrable a les persones i a les empreses que això ho aconsegueixen. Però a mi se'm fa difícil d'entendre bàsicament en funció de l'entorn, no tant del que passa dintre l'empresa, sinó en funció de l'entorn en el que l'empresa està incerta, no? Perquè, en general, a les empreses, en els llocs d'alta direcció, es necessita, el sistema selecciona cap a unes característiques personals que són bastant diferents de les que l'economia del bé comú pretén. I si llavors les empreses del bé comú juguen en aquest terreny, en general hi tenen les de perdre, perquè tot conspira perquè això no sigui així. En tot cas, diguéssim que al final conspira perquè els costos siguin més elevats i la competitivitat, que és el capdavall del que es tracta l'economia del mercat, doncs no sigui tan elevada com... No sé si... La qual cosa, perdona, no vol dir que no hi hagi sectors i llocs i forats on es pugui fer. Ho anirem veient, que hi ha alguns forats i algunes empreses que ja ho han començat a practicar. Crec que per al·lusions, en José Carlos, aquesta afirmació de que l'economia del bé comú legitima el model actual no li ha agradat gaire. Explica'ns-ho. Bueno, lliga una mica també amb el que deia el Lluís, no? Ha dit que és una mica utòpic, no? I jo la pregunta que faria és: hi ha alguna més utòpic que pensar que el creixement infinit és sostenible? Perquè el que promou el sistema actual econòmic és créixer. I això és en un planeta on els recursos són limitats. Bueno, si això no és utopia, que vingui algú i que me l'expliqui, no? Llavors, nosaltres el que estem és fent una crida al realisme, i per això nosaltres parlem d'economia real. Respecte a les falses dicotomies que moltes vegades ens plantegem, no? És a dir, o estàs a favor del sistema actual o el que estàs proposant és el desastre total. Això és fals. És a dir, no hi ha una dicotomia. Hi ha tota una gamma de colors entremig que és possible i que, de fet, ho estem veient. I avui portarem i parlarem d'exemples que ho estan fent en qualsevol sector i en diferents geografies i condicions. O sigui que no estem parlant d'utopies, ni molt menys. I és totalment viable. Arribats a aquest punt, si us sembla, posem una de les talls de veu d'aquestes empreses que sí que ho estan duent a terme i que posen com a prova un botó, com a mostra un botó, no?, de que els està funcionant. A veure si podem escoltar aquestes declaracions. Per Naturalia, el benefici no és un objectiu, sinó una eina per poder invertir en recerca, millorar la vida de les persones, autofinanciar-nos i col·laborar en projectes amb valors.
Clar, en aquest cas veiem que és un clar exemple de que sí que pot ser així, no? Però és veritat, Montse, que has començat dient que posar economia i bé comú eren com contradictoris, no? En José Carlos ens deia que no hi ha utopia, que no hi ha res més utòpic que el creixement continuat de l'economia, no? Com ens defensem davant d'aquells que no acaben de visualitzar-ho, de veure-ho clar, malgrat els exemples evidents? I després, Ferran, et dono la paraula. El que podem dir és que l'economia del bé comú també proposa una manera d'arribar aquí, per no parlar només d'utopia, per no parlar només de què volem o què pretenem, sinó que posem una eina que ens ajudi a aconseguir-ho, i és el balanç del bé comú. El balanç del bé comú el que fa és mesurar la contribució al bé comú d'una organització, d'una empresa, d'una escola, de qualsevol organització que fa una activitat econòmica. A veure, és que el capitalisme necessita créixer, perquè el capitalisme necessita un sistema financer per tal de poder tenir préstec per la inversió. Tot això és una mica teòric, però si més no funciona en prometge així, necessita poder atorgar crèdit per tal de que es pugui generar l'activitat empresarial, no? I aquest crèdit s'ha de tornar amb interès. Els bancs, bàsicament, el seu principal ingrés és aquest interès que rep. Ara com que això comença a trontollar, doncs, hi ha tot això de les comissions, és una mica diferent. Però si tu has de tornar el crèdit amb interès, vol dir que has de créixer, has d'haver crescut necessàriament. I llavors això és una màquina que no pot parar mai. És a dir, quan arriben al límit, llavors es pot esfondrar. I en el límit aquest jo crec que hi estem arribant, però encara queda una mica de territori. Estaríem d'acord, Lluís, en què es pot aplicar més fàcilment a determinats sectors de l'economia catalana que en altres? Sí, segur, però això amb tots els canvis passa. Hi ha àmbits que estan més madurs, o que el cost de transició no és tan elevat i convé començar per aquí. Jo vull recuperar algunes coses que han sortit ara que em semblen prou importants, no? Efectivament, jo he utilitzat la paraula utòpic, però és que la situació actual és distòpica, és a dir, ens porta al desastre més absolut. Per tant, jo penso que la tria és clara. El dir utòpic jo no volia dir no desitjable o no volia dir impossible, sinó volia dir cap a on hauríem d'anar. Ara, des de la lògica econòmica exclusivament jo ho veig complicat. És a dir, aquesta lògica econòmica ha d'anar acompanyada d'un canvi de valors culturals immediat. Uau, canvi de valors culturals immediat. Estàs dient molt, Sí. Què caldria per donar-li aquest impuls real, doncs, això? Mira, poso 2 o 3 exemples. Per la majoria de les persones, avui hi ha 2 o 3 creences que no ens les plantegem, les donem per claríssimes, no? Una ha sortit abans, el creixement és bo, ja està. Contra més creixem, millor. Fals. No? Però és que n'hi ha d'altres. Llavors no podrem pagar els tipus d'interès, no, Ferran? Si no creixem, no paguem les factures que devem. I els bancs demanen més. Com ho fem, això? A veure. Jo no sé com ho podem fer sense el canvi de valors. Perquè quan jo parlava de l'entorn, em referia també als valors que promouen les polítiques públiques. El que fan les polítiques és provocar que sigui així. Perquè és la manera en què llavors els models responen de manera òptima al creixement màxim. I llavors això què fa? Això en realitat ens deshumanitza, ens acaba les lleis, les pròpies regles de joc del món econòmic, la política econòmica, però al final això acaba tenint un reflex en les polítiques culturals i al final acabem sent tots mig així. I ens deshumanitzem i al final diguéssim que l'última embranzida ha estat el neoliberalisme, en el qual ja el mercat ho domina tot i al final fins i tot domina les relacions personals i al final, diguéssim, ens pensem que el món és així
i que perquè nosaltres estem arribant a som així, normalitzar, no? Un ens ho tipus normalitzem, de quan en capitalisme realitat- financer, no? Amb neoliberisme incorporat, que això correm uns riscos elevats a nivell Exacte, i ens pensem, bueno, és que som així, això els economistes moltes vegades ho diuen a la televisió, no, és que la humanitat és així, no, perdoni, la humanitat no és la així. humanitat no és així, la humanitat pot Moltes ser maneres diferent de ser del que humà, és. Després reprenem la paraula d'en Lluís, que l'hem tallat, en soc conscient, però abans deixeu-me que us expliqui que tenim unes declaracions de Francesc Picanyol, gerent de Majoral Joies, com a exemple de que quan les empreses també són grans també poden aplicar aquest canvi de valors. Escoltem-lo. Treballo a Majoral Joies. Som 22 persones que facturem poc més de 2 milions d'euros. Comprem or i plata amb certificat Farmany perquè creiem en l'impacte positiu i també pensem que les petites empreses amb persones al centre dels seus propòsits poden aportar molt més que les grans corporacions, especialment confiança i transparència. Clar, és el que deies també, Lluís, de posar la persona al centre de l'empresa. Aquí hi ha una fal·làcia que jo crec que ja hem de posar sobre la taula, i és que els diners donen la felicitat. Com anava això? I ajuden, no?, deien? Tota la investigació S'ha fet un silenci, amb aquesta i afirmació. sociològica coneguda desmenteixen aquesta creença. Però fixeu-vos que està molt integrada a la nostra societat. Cert, Val? cert. És a dir, tota la investigació coneguda, ja des dels anys 50 del segle passat, ens diuen que la manca de diners genera infelicitat. Però els diners no són la millor palanca cap a la felicitat a partir d'un cert límit, no? Daniel Kahneman, que és un psicòleg curiosíssim perquè va ser Premi Nobel d'Economia, perquè veieu que no sóc l'únic que fa aquestes coses rares, va xifrar en el seu moment fa uns anys amb al voltant dels 70.000 dòlars l'ingrés a partir del qual ja, encara que tu guanyessis més, ja no augmentava el teu benestar. Per tant, quan parlava de valors culturals, valors socials, hem de començar a informar d'això. Perquè fixeu-vos que la nostra cultura és una cultura orientada al consum. Contra més consumeixes, més èxit tens. Llavors, clar, ens inventem aberracions com la marca personal. Què vol dir? Ara està molt de moda, això de fer marca personal. Sí. Jo sóc una marca? Sí. En un mercat, com s'està descrivint aquí, sí, qualsevol cosa pot ser una marca, fins i tot un ser humà. Clar que sí. Aquesta teoria del benestar econòmic, és veritat que el que també està molt de moda és aquesta buscar l'eficiència econòmica, que són conceptes molt reiteratius, no? L'equitat en la distribució dels recursos i aquest impacte de polítiques públiques en un suposat benestar col·lectiu, i tot això és molt a debatre, no, José Carlos? Bueno, jo totalment d'acord amb la contribució que s'ha fet ara i per reforçar aquesta idea, no, recomanaria el llibre de Michael Sandel, el de La tirania del mérito, on parla d'això, no? I bueno, el paradigma que estem veient ara, no, és com als Estats Units sobretot, però bueno, a molts països està triomfant un populisme i un paradigma d'èxit que bueno, tots sabem, no?, en la figura d'aquest propietari de marca de cotxes i d'altres... Podem dir-lo, Elon Musk. Sí, parlem d'Elon Musk i de Donald Trump que als Estats Units. Es veuen com messies, és a dir, amb tota les atribucions, no?, per orientar el poble cap a l'èxit, no?, amb un paradigma d'èxit que, i ara vaig a donar una visió optimista, a la universitat veiem a gent jove que no té aquesta visió, és a dir, que tenen molt clar que el paradigma d'èxit ha canviat, és a dir, quan els expliquem les teories antigues, no, d'organitzacions i demés, diuen, bueno, però la sostenibilitat no està a l'origen d'això. Aquí fallen coses bàsiques. I llavors ens ho diuen, no? I això dona molta esperança perquè és una mica també per aclarir que, diguéssim, el que deia abans, que no calen etiquetes, és a dir, tot allò que ja tingui aquesta orientació amb un propòsit de sostenibilitat, d'anar més enllà, de tenir en compte la resta, no?, d'éssers humans, el planeta, etc., ja suma el bé comú, és a dir, que... Clar, aquí podríem entrar també a debatre què vol dir èxit, no? Què és l'èxit per les persones, què és un èxit dins d'una empresa. És un concepte una mica filosòfic a la vegada, no? Ha canviat. Èxit perquè el llindar del benestar està posat en aquests $70.000 anuals i hi ha gent que els cobra i no és feliç, i gent que en cobra la meitat i és molt feliç. Per tant, què és per vosaltres l'èxit o què se suposa que ha de tenir una empresa per ser exitosa? Montse.
Bé, jo diria que ha de sentir i ha de veure que contribueix al bé comú amb els diferents agents amb els que treballa cada dia. Els proveïdors, els empleats, els clients i l'entorn, no? Sobretot l'entorn social. Per tant, que la seva activitat li dona un benefici, però que aquest benefici està posat al servei del bé comú. És el canvi de paradigma d'entendre els diners com un mitjà i no com un fi en si mateixos, no? Estem molt acostumats, i és cert, tal com deia el Ferran, que estem amb aquesta manera d'entendre a l'ésser humà i a l'economia centralitzada en la crematística, diria jo, més que en l'economia, no? En l'acumulació de béns, en l'acumulació de diners, i que aquest és el nostre objectiu. Però no, l'economia ha de servir a les persones i ha de tenir en compte que tenim uns límits i que no pot créixer sense límit. Llavors jo diria això, no? Una empresa que té un benefici, però aquest benefici l'ha aconseguit d'una manera ètica, tenint en compte tots els agents amb els que té relació en el seu dia a dia, doncs per mi seria la definició d'èxit. Ferran, com ho... Sí, jo m'estava preguntant per el contorn d'anàlisi de quan diem bé comú. Perquè moltes vegades el que passa és que el que fem és tirar la pilota lluny per no veure-la. No dic que sigui el cas de l'economia del bé comú, és a dir, no ho conec, però, per exemple, m'imagino quan diuen, Barcelona, emissions zero. Però el que agafen és que en lloc d'estar a Barcelona, les fàbriques que tenen més emissions, doncs les porten a l'Hospitalet, no? I llavors això sembla que és perfectament ecològica, la ciutat, etc. Passa també amb els països, és a dir, per tal de no pagar drets d'emissió, doncs a Europa, tota la indústria pesada s'ha anat cap a la Xina, s'ha anat cap allà. Vull dir, en realitat, nosaltres anem fent espais que ens tranquil·litzen, però en realitat molt sovint el que fem és tirar pilotes fora. Hi ha com una façana, que ens sembla que... Sí, hi ha com una façana, i en realitat nosaltres a Occident bàsicament tenim una economia que és un mode de vida imperial. És a dir, nosaltres no tindríem els telèfons mòbils tothom si no hi hagués persones que són virtualment esclaus en els països del tercer món. De manera que, esclar, per això dic que a mesura que vas ampliant l'espai del que consideres bé comú, potser hi ha un punt, diguéssim, que sigui l'òptim. Sí, esclar. Buscar l'equilibri, que és el que sempre és més difícil d'aconseguir, no? No sé si per al·lusions, José Carlos? Sí, comentar que això està estudiat, és a dir, aquesta externalització del que seria negativa, no? Això està estudiat i va haver un cas molt concret que es deia la fal·làcia holandesa, perquè Holanda sortia sempre com un país doncs molt net i molt... exemplar, i no era així, per això que estava dient. Això actualment la Unió Europea ho regula, és a dir, que quan tu estàs produint i externalitzes coses, això s'ha de medir també, i per tant s'ha de tenir en compte a l'hora de gravar o d'ajudar les organitzacions que ho fan o no ho fan. Clar, potser amb incentius fiscals seria convenient que els governs posessin part en això, en què les empreses s'hi sumessin, si hi haguessin regulacions més verdes o, no sé, col·laboracions público-privades per dur a terme, no? Si volem materialitzar-ho, s'hauria. Seria mesurar sense trampa. Correcte, de forma transparent. Sí, perquè si calculem, per exemple, les emissions que té un país, des del punt de vista de la producció, li pot sortir molt baix, però des del punt de vista del consum, és a dir, de les emissions que està fent a altres països, dels quals després n'importa els productes, llavors això pot ser perfectament el país més contaminant del món. No? Clar, però estem demanant canvis culturals, canvis de la gent, canvis dels governs. No sé, Lluís, si això la gent està preparada per entendre i abraçar aquest nou model? Ho hem d'explicar, perquè és beneficiós. Ara es parlava de què hem de mesurar, no? A veure, una de les coses que hem de fer és augmentar la llista d'indicadors. Si posem l'ésser humà al centre, hem de tenir indicadors que no siguin de procés econòmic, sinó de benestar humà. Llavors, a veure, ja tenim indicadors. Per exemple, si un agafa la llista dels fàrmacs més venuts al sistema públic de salut estatal, veuràs que entre els 10 primers hi ha 3 que són o bé ansiolítics, o bé antidepressius, o bé somnífers.
home, com a indicador de que alguna cosa no marxa, jo penso que és prou clar, no? La investigació més a llarg termini que jo conec en el camp de la psicologia és una investigació que porta 75 anys fent-se. La va impulsar a la Universitat de Harvard i han fet un seguiment longitudinal del nivell de benestar d'una generació rere l'altra. Quin és el factor que destacadament surt com el més potent que explica el benestar de les persones? Les relacions. Les relacions interpersonals, està clar. Més enllà del tenir, de posseir propietats, el patrimoni, fins i tot a les persones, el que és important és com ens relacionem, com creem una xarxa de persones al nostre voltant. I que va totalment en contra de l'individualisme que se'ns ha estat venent. Ens venen, tu ves a la teva i la resta... Hem de recuperar la comunitat. I aquí, em perdonareu, però hi ha una cosa que juga en contra, que són les xarxes socials, perquè és un altre tipus de debat. No, totalment d'acord, i moltes idees ara, de forma constructiva, apunten a l'associacionisme, a la comunitat, com a forma també de fer front a allò que dèieu abans, és a dir, aquesta concentració de poder tan gran que estan havent actualment, no, en quatre tecnològiques, que deixen fora, o sigui, estan per sobre dels estats, estan per sobre de regions, de les persones, estan per sobre de tot. Sí, de fet, les principals empreses tecnològiques del món estan totes situades a Silicon Valley, és veritat, ara han sortit una competència, a Xina també n'hi ha alguna, la competència del DeepSeek en cas d'intel·ligència artificial, i és cert que això doncs, genera moltes incerteses, no? A Europa i a la resta del món, almenys així és com veiem que hauria de ser, no? De generar una mica de por, si em permeteu dir la paraula. En tot cas, la resistència cultural al canvi és el mur més alt que cal saltar per fer realitat aquest nou model? No sé si és la resistència cultural al canvi, o és que el canvi que estem demanant és un canvi històric que es podria assimilar a un altre moment de la història? Jo penso que és així, i que sobretot el que no sabem ben bé cap a on hem de canviar, és a dir, no hi ha referents, tots els referents són referents del model actual. I llavors no hi ha crítica, perquè tampoc és fàcil que hi hagi debats d'aquest tipus en la majoria de medis de comunicació, perquè allà hi ha ens que ja vigilen de que hom no se'n surti gaire del discurs mainstream, no? Per tant, doncs, tant de bo que s'estigui fent aquí aquest debat. Però és molt difícil, quan es necessita un canvi cultural tan imponent, s'han de tenir una teoria de base i un model de transició. Correcte. Potser aquesta teoria de base la podríem començar a implementar a les escoles, no? La formació és la base de tota societat i de progrés. Per tant, què us sembla si escoltem ara mateix a l'Oleguer Salvador, director de FEDAC Escoles? A l'escola l'àmbit econòmic ha de ser un eix més de la transformació de la nostra manera de fer i de com l'escola interactua amb l'entorn. Per tant, ha de formar part de la nostra cultura o del nostre propòsit compartit. En aquest sentit, tant els alumnes com el professorat i el personal d'administració i serveis entenem que la gestió econòmica en la nostra part que ens correspon a tots ens afecta. Aleshores, la gestió sostenible i compromesa, està clar que pot haver-hi qui pensa que això és una pèrdua de competitivitat. En el nostre cas, per això, si ho pensem en global, entenem que no. Com a Fundació FEDAC entenem que els valors que ens defineixen allò que fem i com ho fem han d'estar en coherència amb la relació amb els alumnes, amb les famílies i amb els proveïdors. En aquest sentit, hem de ser exigents i transparents amb el nostre projecte i amb el nostre propòsit. De fet, ens estem adonant que cada cop hi ha més empreses o cooperatives o fundacions preocupades pel bé comú i que en aquest sentit estem en sintonia. I aquí es tracta d'anar trobant col·laboradors i partners. De fet, el canvi comença en cadascú de nosaltres. Per tant, en aquest sentit, plenament d'acord amb el que és el nostre propòsit educatiu fundacional, doncs el bé comú està present en la gestió del dia a dia. Un molt bon exemple, des de la base, des de les escoles. José Carlos, quantes empreses hi ha actualment que estan duent a terme aquesta economia del bé comú de forma real, fehaciente? Sí. Aquí a Espanya, poques. Quantes? Que tinguem constància nosaltres pot haver unes 50 o així. Una cinquantena d'empreses. Però diguéssim que han fet el balanç del bé comú, que fins i tot han estat auditades de forma externa, però
per exemple, Alemanya, Suïssa, altres països que porten ja milers, ¿vale? Pensa que el 2015 la Unió Europea ja va explicar que el model proposat per l'economia del bé comú era un model a seguir pels estats membres, no? Deixa'm puntualitzar una cosa respecte a un tema que ha sortit abans, i és com comencem, no? I jo crec que estaria molt bé el tema de tenir a lo millor beneficis fiscals i tal, però jo crec que el primer pas és reconèixer que hi ha organitzacions que ja estan fent això, a pesar de tots els problemes que ens estaven dient aquí, és a dir, que estàs competint en un mercat feroç en el qual moltes vegades no hi ha escrúpols, és a dir, que els hi dona igual si contaminen, si no contaminen, si exploten a persones o no, quan han de fer un producte, no? Llavors hi ha empreses que estan demostrant que són rendibles i que a més ho fan de forma sostenible, econòmica i socialment. Això és el primer, aquest reconeixement. I després ja podem anar a promoure mesures concretes, com per exemple aquesta, no? la que deies de beneficis fiscals, però abans, potser que això, fins i tot que l'administració reconegui que aquelles empreses que ja estan fent aquest esforç tinguin una preferència a l'hora de qualsevol cosa, ja sigui una licitació o de representar qualsevol sector. Per una altra banda, dir que també, tots els que heu llegit el llibre de l'economia del bé comú, no? I ara aprofitaré també per dir una notícia xula, però dir que hi ha mesures concretes, és a dir, per exemple, per a les organitzacions, algo que està molt de moda ara, no? I és tenir clar que la diferència salarial entre el sou més alt i el més baix, doncs, potser no té sentit que sigui de 20 vegades de diferència, és que no té sentit. Però estàs demanant que els que cobren molt deixin de cobrar tant perquè els que cobrin menys cobrin més. Bueno, José Carlos, és una redistribució de riquesa, igual que una altra que és perquè és un tema que ara està molt en boga, que és el tema de limitar les herències. És a dir, té sentit, no?, que estem creant unes classes socials a partir de l'herència, doncs potser cal limitar. És a dir, per suposat que si tu has treballat i els teus fills han d'heredar, però té sentit que heredis més de 10 milions d'euros, ¿vale? Són mesures... Requisaries les herències? Fent amics, més amics. No. No, de fet... No, està bé com a reflexió. Pensa que el debat sobre la taula és si l'impost de successions sí o no, eh? És a dir, que tu ja vas molt més enllà i és aquest fet de dir... Tu has començat en l'habitatge, que també és un tema... També és un temazo, exacte. Escolta'm, no sé si les aliances internacionals, Montse, seria una altra possibilitat, tenint en compte que hi ha països que ja ho duen a terme, això, i esteu treballant? Sí, des de la Federació Internacional de l'Economia del Bé Comú es treballa de manera transversal en diferents països. Nosaltres aquí, l'Associació Catalana, doncs estem permanentment en contacte amb ells. S'està creant una acadèmia també per donar formació, com dèiem abans, és important la formació sobre tots aquests temes, divulgar l'economia del bé comú i en definitiva, abans dèiem, hem plantejat, no?, la distopia en la que estem i la necessitat de canvi, tenir en compte que les empreses al final són persones. Estem parlant d'economia, d'empreses com a conceptes allunyats del dia a dia, però que són persones. I les persones ens movem per valors. I el poder parlar... Algunes més que altres, Montse. Sí, també és veritat, sí. No, val la pena tenir en compte que hi ha gent que no té els valors tan clars o que els seus valors són diferents als nostres. Sí, però poder parlar amb una empresa de valors, això dona un sentit també al propòsit de l'empresa i al sentit de pertinença de les persones que treballen en aquella empresa, que també cohesiona els equips, que també fa moure temes. O sigui, poder parlar a l'hora de fer el balanç del bé comú, no? Doncs de com posem en pràctica la nostra activitat tenint en compte una sèrie de valors, com a mínim, d'entrada ja canvia moltes coses. Deixa'm que ho aterri. Estem parlant d'empreses que vulguin fitxar, contractar dones embarassades o persones majors de 45 anys, per exemple. Estem parlant d'això, eh? Ferran, com ho veus? Sí, jo estava recordant exemples vigents avui d'economies, no tant d'empreses concretes, d'economies del bé comú. Potser hauríem de parlar de Bhutan, no? Sí, per exemple, amb el seu índex de la felicitat. Exacte, és a dir, a Bhutan el seu propòsit de la política en general no és augmentar el PIB, sinó augmentar la felicitat de la gent, i ho mesuren en aquests termes. També la majoria de les comunitats indígenes
que són molta gent al món, són més de 500 milions de persones, es coneix poc, quan parlaven de la qualitat de les relacions. És a dir, nosaltres també, en funció de que som fills de la modernitat, tenim identitats individuals. Des del punt de vista de l'economia es parla d'individualisme metodològic, allò que deia abans dels models. Ells no, ells tenen identitat relacional. Llavors, jo vaig estar en una comunitat de 70.000 persones que no tenien policia. Diu, és que aquí, home, a vegades sí que passa alguna cosa, però en general ningú fa el mal, perquè sap que s'està fent mal a si mateix i està fent mal als demés, i està fent mal a l'univers. És a dir... El canvi és possible, Lluís, no sé, quan hi ha voluntat, hi ha d'haver-hi voluntat i molta voluntat perquè aquest canvi sigui possible. Sí, però una de les coses que necessitem és més informació. Petició a la informació econòmica, als mitjans de comunicació. El discurs és massa simple. És a dir, augmenta el PIB, la inflació està controlada, anem bé. No, és parcial. És parcial. Home, millor que augmenti el PIB que no disminueixi, i seria discutible, i millor que la inflació estigui sota control, que no que estigui descontrolada. Però no és suficient, això. Caldria informar, per exemple, també sobre aspectes de desigualtat, i això té a veure amb el que tu comentaves ara. Clar, però els mercats rebutgen la incertesa, per tant que la inflació estigui controlada i que augmenti el PIB són bones notícies d'entrada, on diràs que els periodistes no fem la feina correcta explicant que el producte interior brut puja quan puja. Que teniu un paper a jugar amb tot això. Podríem parlar en tot cas del PIB individual o el PIB d'un país, quina mesura agafem, no? Però quina és la unitat de mesura? Disculpa. És a dir, ara, per exemple, i és un tema recent, no? de plena vigència, ens estan dient que anem a una economia de guerra, no? Que ens hem d'armar. El PIB creix. És a dir, quan tu inverteixes en indústria armamentística, imagina que Espanya es posarà a fabricar, jo què sé, míssils. Tema delicat. Clar, això creix el PIB. Això va cap al bé comú? Clar. No va cap al bé comú, en absolut, perquè això va per a matar persones. Ningú inverteix en armament, es gasta. Es gasta, la inversió té una torna, el cost-benefici. Quin és el cost-benefici de primer de carrera? I a més és una cosa curiosa. Endavant. Sí, ara quan parlant de creixement, he estat mirant això els ingressos que donen la màxima felicitat, no? És a dir, llavors ho he de dir en dòlars internacionals ponderats per al poder de compra. Llavors és per tant no ho canvieu a euros, és una altra història. Però en tot cas està entre 20.000 i 30.000 dòlars internacionals. I a partir de 30.000 disminueix la satisfacció vital. Disminueix perquè la qualitat de les relacions es deteriora, etc. Llavors he mirat... Tens uns oïdors ara preocupats per aquesta xifra que ens acabes de donar ara, Ferran. Espera, llavors he mirat a Espanya quin és aquest valor, i resulta que estem al voltant de 55.000 de dòlars de paritat de poder de compra per càpita. De manera que ja estem per sobre, o sigui, estem en zona de que com més sigui, més infeliços som. De manera que com més creixem, pitjor. I, esclar, com més creixem, doncs tindrem més necessitat d'antidepressius i d'ansiolítics, etc. En Lluís està rient i jo he recordat la teoria del bistec, aquella teoria que diu que quan tens gana el primer bistec et sembla molt bo, però quan n'has portat 10 menjats de forma continuada, el desè bistec et sembla horrorós, no, Lluís? No, però és que ara estem abordant la complexitat de la situació. És a dir, per exemple, la desigualtat és un element fonamental per al canvi. Perquè fixeu-vos que aquí hi ha un efecte molt pervers. Per les úniques persones que el diner és un gran motivador, el creixement és la solució, són les persones que en aquests moments estan per sota d'aquests llindars. Amb la qual cosa el sistema es va automantenint gràcies a la desigualtat. Un altre aspecte, tu mencionaves fa un moment els mercats, com prendrien no sé què. A veure, també cal informar que en aquests moments al món l'economia no productiva multiplica per no sé quant a l'economia productiva. És a dir, el flux de capitals purament financers, que no responen a cap producte, que cap empresa ven a cap consumidor, és molt més alt que l'economia productiva.
És a dir, tot això és el que tenim en joc en aquest moment. Per això, si la ciutadania no comença a ser conscient de tot això, no canviarà els seus valors. Montse, endavant, per al·lusions, sí. No, acabes de dir una paraula que crec que és clau, que és la consciència. És a dir, fins que no prenguem consciència del moment en el que estem, de la necessitat de canvi i de que és l'única via que tenim, posar al centre les necessitats de les persones, tenir en compte que els recursos són limitats, etc. Però jo crec que no havia sortit fins ara la paraula, però consciència també és el punt més important. Vingues, José Carlos. Reforçar un missatge que acaba de donar el Lluís, i és que jo sóc optimista i idealista, fins i tot, i crec que hi ha solució, a pesar de tot. Però no és fàcil, és complex. Ara, no hem de comprar, el que deia abans, les dicotomies. Hi ha el Christian Felber, que aprofito per donar aquella notícia que deia abans, que vindrà el dia 12 de juny, que estarà aquí al City Lab, i podeu tenir més informació a la web de l'Associació Catalana de l'Economia del Bé Comú. Serà interessant fer alguna entrevista, perquè ens desenvolupi alguna coseta més del que hem parlat avui. Parla castellà perfectament, o sigui que és austríac però parla castellà. No, i una frase que diu ell, que és que en els temps de Margaret Thatcher ens venia una dita que era Tina, que és there is no alternative, quan ens abocaven a la situació en la que vam estar. Fent-nos creure que era l'únic camí a seguir. I ell diu que no, això està ple de tapes, és a dir, there is plenty of alternatives. Hay todo tipo de alternativas y es real. Es decir, no compremos que tenemos que ir a una economía de guerra o lo otro que es el caída al vacío. No, hay muchas más alternativas. Yo creo que esto es muy importante tenerlo en mente. Ya está, este era un poco el refuerzo que quería hacer. Molt bé, no sé si voleu fer l'última tanda així a nivell de titular. Quin seria el titular que deixaríeu anar cadascun de vosaltres, ja per anar tancant aquesta economia del joc? Mira, per mi el titular seria situació complexa, resposta complexa. És a dir, no hi ha receptes fàcils, però és necessari començar a visualitzar una altra manera de gestionar les qüestions econòmiques. José Carlos? Que l'economia és cosa de tothom, i aquí permetràs, els economistes són experts en donar-li opacitat a l'economia. No sé si heu sentit recentment parlar de la doble materialitat, per exemple, el tema del canvi climàtic. Bueno, doncs això no significa més que la doble importància cap a l'empresa i de l'empresa cap al mig ambient. És tan senzill com això, però els economistes som experts en donar paraules que creen opacitat i llavors hem de fugir d'això, hem de ser, i per això felicitar-te per aquest programa, perquè hem de fer una economia planera. Hem de fer que s'entengui a la gent, Sí, Ferran, titular. Sí, que hauríem de revisar els pressupòsits de la modernitat, que són en realitat el marc en el qual tot això s'esdevé i juga. Moltes vegades no ens n'adonem que estem sota una cosmovisió concreta. Hi ha altres maneres de veure el món i de relacionar-se amb el món. I és a partir d'aquí, és a partir de reconèixer que nosaltres en tenim una de concreta i identificar-la, que podem llavors veure si podem agafar o triar elements de les altres. Molt bé. Montse Junyent, per acabar. Jo diria valentia. Remar contracorrent és difícil i ser sostenible no és còmode, però hem de ser valents i posar-nos-hi, sí. Doncs vinga, des de Ràdio 4 hem començat a ser valents, des d'aquesta ràdio pública que ha de servir a tots els ciutadans. Ens hem envalentonat parlant sobre aquesta economia del bé comú. Gràcies, Lluís Casado, gràcies, José Carlos Ramos, gràcies, Ferran Puig, i gràcies, Montse Junyent, per ser aquí amb nosaltres. A mode de resum, hem fet afirmacions interessantíssimes, començat dient que el capitalisme necessita créixer, després ja ho hem posat en dubte, hem dit també que els diners són un mitjà i no una fi, això també ho hem qüestionat. Hem acabat afirmant també que l'economia del bé comú legitima, segons per aquí, el model actual, i si era utòpic, no era utòpic, però que sí que s'ha dit que no hi ha res més utòpic que pensar que el pensament o creure que el creixement continu és sostenible, i això ha quedat clar que és una pura utopia, i per tant el sistema es manté gràcies a les desigualtats, i això ens obliga a fer un canvi de valors. Cal un canvi cultural de valors i posar l'home al centre de l'empresa, ens ho deia també el Lluís, per prioritzar sobretot aquests indicadors
del benestar i, per tant, recuperar la comunitat. Els valors estar en coherència del que volem i volem aportar a cadascuna de les empreses, demanant també que des de l'administració pública tinguin preferències, si pot ser, en algunes de les licitacions que hi hagi en aquest país. Ha estat un plaer tenir-vos aquí amb nosaltres a Ràdio 4, als estudis de Roc Boronat. Un plaer treballar amb els meus companys, la gran Elena Ramos i el realitzador José Gil. Gràcies per ser-hi, a tots vosaltres i els que ens acompanyen en aquest estudi 31, en el primer capítol d'Economia en Joc. Esperem, els que us esteu escoltant des de casa o des del cotxe o des d'on sigui, que hagueu pogut somiar una mica amb una economia diferent, una economia més humana i més sostenible. Deixeu-me que acabi amb una frase perquè seguim pensant. Les forces del mercat per si soles no poden corregir la creixent bretxa entre rics i pobres. No ho dic jo, ho diu Thomas Piketty, però com que